Vins i Licors Grau va celebrar el seu 40è aniversari inaugurant les noves instal·lacions de l'empresa a Palafrugell. Més de 3.000 persones van assistir a la presentació. Representants dels sectors vitivinícola, horeca, empresarial i institucional, tant a nivell nacional com internacional, van voler acompanyar la família Grau, a més de clients, proveïdors, amics i familiars. Com a companyia capdavantera i en constant renovació, Vins i Licors Grau va presentar als assistents a través de visites guiades la renovació i ampliació de les seves instal·lacions, amb les quals ha volgut donar resposta a les noves perspectives de creixement del negoci, tant a l'enoteca com a través de la venda online. Reconegudes personalitats del sector vitivinícola van voler assistir a l'acte. Carlos Falcó, marquès de Grinyón, Chandra Falcó, marquesa de Mirabel, Telmo Rodríguez, reconegut enòleg de La Rioja, Maria del Mar Reventós, presidenta del grup Codorniu, José Manuel de la Mata, del grup Obarma, Pedro Aznar, de Marquès de Riscal, i Josep Roca, sommelier del celler de Can Roca, van ser alguns dels assistents, així com l'alcalde de Palafrugell, Josep Piferrer, Joaquim Gai de Montellà, president de Foment del Treball, el dibuixant de còmics Òscar Nebreda, Antoni Fernández Teixidor, exconseller de la Generalitat i que va inaugurar les instal·lacions l'any 2003, a més del cantant Bertín Osborne. L'acte principal d'inauguració va ser conduït pel periodista Manel Fuentes. Les noves instal·lacions de Vins i Licors Grau són fruit del treball intens dels darrers 40 anys, com destacaven al seu Parlament Jordi Grau i Dillet, gerent de Vins i Licors Grau. El dia d'avui obrim al públic uns nous serveis que han significat una ampliació molt important de les nostres instal·lacions i que culminen en procés de molts anys de treball. 40 anys d'esforç, dedicació i esperit de servei per adaptar-nos a les necessitats dels nostres clients i atendre'ls amb el màxim de garanties i qualitat. I és que parlar de la família Grau és parlar de l'excel·lència en el món del vi, com destacava el reconegut sommelier del celler de Can Roca i client de Vins i Licors Grau des de fa més de 30 anys, Josep Roca. És una empresa envejable a nivell de logística, a nivell de rigor, a nivell d'exigència pròpia i probablement té a veure amb el tarannà, un tarannà que té a veure amb perseverança, amb professionalitat, amb innovació, amb un caire d'aquí, amb aquest punt d'un tarannà d'una gran discreció, d'un fer camí amb un esforç, amb un sobreesforç, però també amb un gran exemple d'hospitalitat i generositat. Puguem dir que aquí, a Palafrugell, hi teniu la millor botiga del món, sens dubte. El treball i l'esforç de la família Grau és reconegut no només pels seus clients, sinó també pels seus proveïdors, com és el cas de Carlos Falcó, marquès de Grinyón. Yo había recorrido el mundo entero para vender mis vinos y en todo el mundo, en Estados Unidos, en Asia, en Europa, nunca había visto un almacén de vinos como este. Després dels parlaments, l'acte va continuar amb la intervenció de Bertín Osborne, que va oferir als assistents una actuació musical repassant els grans clàssics de la seva carrera. Els convidats van poder gaudir d'un aperitiu a càrrec del celler de Can Roca, que van ser els encarregats també del pastís d'aniversari pels 40 anys de Vins i Licors Grau. Per tancar l'acte, Jordi Grau i Segarra, en nom propi i del seu germà Sergi, va voler agrair als seus pares, Jordi i Dolors, el treball de tots aquests anys. Ells són els principals responsables que avui estem aquí. No solament pel que han fet a nivell material, que tots ho veieu, que és evident, sinó per lo immaterial, pels valors que ens han inculcat des de sempre. Gràcies per haver-nos transmès la vostra filosofia de treball constant i ganes de fer tots els reptes que se'ns proposen. Per haver-nos ensenyat que la feina és un conjunt de tots i que amb aquesta filosofia es pot arribar a grans resultats com el que avui inaugurem. La família Grau va aconseguir una vegada més l'excel·lència amb la celebració del seu 40è aniversari, oferint als més de 3.000 convidats una magnífica festa on no va faltar cap ingredient. Abans de marxar, tots els assistents van rebre un obsequi commemoratiu de l'esdeveniment. Les noves instal·lacions de Vins i Licors Grau permetran reforçar el lideratge de la companyia, que actualment ven 12 milions d'ampolles a l'any, que corresponen a més de 10.000 referències de vins. Una xifra que amb les noves instal·lacions s'ha ampliat fins a les 12.000 referències. La companyia compta actualment amb una cartera de prop de 3.000 clients, principalment de la demarcació de Girona, i com a distribuïdors majoristes també a la resta de Catalunya, Espanya i Europa.